Avui us porto un vídeo que mostra com aplicar l'efecte blur d'un estil que és filter blur, i això és el que es veu a la pàgina tal qual la carreguem. I quan cliquem el botó aquest, bé, si us fixeu, aquesta capa és la que té l'estil blur i només s'aplica en aquest estil, el botó no està en blur. Quan clico executarà la funció fes la llum i veureu el que està passant. És que cada clic disminueix una mica el nivell de blur fins a arribar a 0. Llavors, això és el codi que he fet, bàsicament, on clic al botó fes la llum, i llavors crida en aquesta funció fes la llum. He definit aquesta variable global i d'integer borrós igual a 20, i sempre i quan sigui major que 0 restarem 1. Llavors aplicarem aquest estil, localitzarem del document l'element que té l'ID Deep Blur, que és aquest d'aquí, capturarem l'estil, seleccionarem l'estil, vol dir, i el filtre farem que sigui blur amb això. També podia haver fet que en lloc d'això, quan cliquin, el filtre de cop es posi a 0, i de manera que es faci la llum d'una manera més directa. Per exemple, si ara clico, pum, es fa directe. I així hem vist com l'estil filter blur permet fer borrós o que es faci la llum, si ho traiem, els estils amb una plana HTML.